veure en aquest vídeo algunes instruccions ràpid. Recordem on havíem quedat, havíem fet un quadrat a l'espera d'una senyal digital. Havíem ficat a 1 una eixida digital, l'havíem ficat a 0, esperem un segon, anem a inici, fem un cercle, anem a inici, fem el segon cercle, que és el mateix que el primer, i tornem. Si ho simulem, anem a fer-ho, des d'ací anem a ficar dos pantalles i si simulem, tenim l'entrada la tenim a 1, fem el quadrat, anem a home, a l'inici, fem el cercle primer, el segon cercle que és igual i tornem a home. Si en venim així i li diguem que el cercle este volem invertir-lo, anem a trajectòria i invertim la trajectòria. Això ho sincronitzem en ràpid, li diguem que sí i si ho tornem a provar veurem que ara el cercle número 2 el farà al revés. Molt bé. Anem, per exemple, a fer un bucle for per a repetir el cercle diverses vegades. Per exemple, estem així, li fiquem un for en for. Si no sabem el for, la sintaxis com és, pulsem sobre el for, F1, i tenim així un exemple de for i from 1 to 10, do. De 1 a 10 repeteix. Per exemple, nosaltres ficaríem així de i. La i la tenia així, declarar, per declarar una variable var num, és un tipus numèric, i. La declaració seria això. Això seria la declaració. Var num i, una variable numèrica que es diu i. Si vull inicialitzar-la, li fico això i la inicialitzo a 0. For i, des de 1 hasta, per exemple, 3, vull repetir això. Control X i ho clave així, per exemple. Aplique, verifique que no tingui errors i sincronitze en l'estació. Sincronitza en l'estació. Si ho prova això, inici, execute, me n'entra en el bucle for, un cercle, 2 vegades, 3 vegades, torna a l'inici i ara farà el cercle al contrari. Per exemple, un bucle for molt senzill. Vaig a això, per no eliminar-ho, vaig a comentar-ho per a que no treballi. I ara vaig a fer un if. Un if, per exemple, if, un even if, i si el mateix, si no sé la sintaxis de l'if, pulse F1 i així em dona un exemple de si la condició és verdadera, fes això, i si no, fes això i en div. Molt típic, de qualsevol llenguatge de programació. Vaig a dir-li que si l'entrada de I2 és igual a 1, em fas això. Em fas això. Li lleva el comentari. Em fas això. I si no, em fas el cercle 2. No, si no, no. Si no, seria un else. Else. Això. El trac d'ací, control X i el clavell. Molt bé. Si l'entrada d'I2 és 1, fes-me el cercle i torna a l'inici, i si no, fes-me l'altre cercle. Si apliquem, vegem que no tenim errors,
sincronitzem en l'estació i executem. Ara no tenim l'entrada activa, per tant farà el cercle 2, que és en el sentit de les agulles del rellotge, i si active l'entrada 2 i execute, em farà el cercle en el sentit contrari a les agulles del rellotge. Molt bé. Doncs fins ací el programa que repassem un poc. El bucle for per a repetir 3 vegades, que l'ha deixat comentat per a no treballar-lo, i un if, que és molt la sintaxis clàssica d'un for i un if en qualsevol llenguatge de programació. A més, com ja hem vist, l'ajuda és molt completa i no fa falta ni mirar els manuals en PDF, que els tenim ací també. Ací tenim els manuals en PDF de totes les instruccions, però no és necessari. Bé, doncs fins ací arribaria este vídeo.